Doncs em sembla recordar que vam parlar dels 4 principis, que sí? Vam parlar d'aquests 4 principis. Doncs situar-los una miqueta i repassar-los una miqueta. Allò és els primers dies, està esquemàtic. Aquestes abreviatures doncs una mica llaunes pel que no les té per mà, però bueno, una miqueta d'imaginació penso que us diu el que volen dir, si no pregunteu-me cada vegada que surtin. De fet, aquí hi ha les 26 àrees de la bola aquesta, del model complet, doncs ja hi són totes, aquí ja són les 26. El que passa que aquí en veig que no les hem vist totes, no les hem parlat totes. Sí? Ara ens farem una petita repassada, i llavors donem ja per bo. Dèiem, en aquest angle d'aquí, que era regit o presidit pel principi d'identitat. Aquí hi havia el principi d'identitat. Es pot denunciar de moltes maneres, igual cada cosa és cada cosa. I aprofito per dir que aquest model és un model tot interpenetrat, i encara que aquí és on fonamentalment s'aplica, no obstant s'aplica tot arreu. És a dir, que totes les àrees aquestes compleixen aquest principi d'identitat, perquè cada un és cada un i no és els altres. El que passa que aquestes àrees són per, diguem-ne, controlar o per donar la trama a la xarxa, no? Per captar la realitat. I aquí el que es tracta és que aquesta realitat, que és la realitat lògica, no? Funciona fonamentalment pel principi aquest. A part que tot funcioni d'una manera, diguem-ne, mirant de més enllà del model, mirant dintre del model, és a dir, mirant la realitat que volem modelificar. Doncs la realitat lògica, hi ha gent que la lògica no els dona realitat, però precisament que la té, encara que siguin del cap. D'una cadira a la gent li concedeix realitat, però a la lògica diuen que no, que és una cosa abstracta. Doncs bueno, aquest principi d'identitat, fixeu-vos que està en la lògica, tocant la teoria tocant la lògica, però és com explica la ciència, i enganxant, això està al damunt i això està a sota. La lògica de la ciència, la perspectiva de la ciència, la tècnica, és aquí. Endavant. Valents, en aquests dies. No feu com Felip II, que deia que no havia sortit a lluitar contra els elements desencadenats. Vosaltres sí, heu sortit a lluitar contra els elements i guanyeu a darrere. Això sí que és l'armada invencible. Un cert valor en aquest dia de jugar-se per una cosa així. Bé, aleshores, aquesta, diguem-ne, era aquesta àrea del principi d'identitat. Recordeu que parlàvem de la lògica i de la ciència. De fet, en la vida real i en la història de la humanitat s'ha pujat per allà. S'ha pujat per la tècnica, la pràctica, la tècnica, la ciència i la lògica. I això és de l'últim, diguem-ne, no és el primer. Però això s'hi va arribar a Grècia, en el segle IV. En què a Grècia doncs, es va arribar a quallar això. Recordem també que en conjunt tota aquesta zona representa el pas de l'adolescència a la joventut. Dèiem que això és la infància i arribant a aquesta espècie d'equador, que és l'equador, doncs seria arribar a l'adolescència, ja anirem veient què vol dir tot això. Doncs això tant val per l'individu com per la humanitat, com per altres coses, però de moment deixem-les. Doncs tancar seria arribar a maduresa, al punt de maduresa, no? Doncs per tancar a partir d'aquesta manera, que és la manera més occidental i més clara de tancar. I tots estem molt més afaiçonats per aquest principi del que ens pensem. Bé, aleshores posàvem per aquí una altra àrea, un altre sector, doncs que estava regit pel principi, dèiem, d'alteració o d'alteritat. Alteració, quasi té més gràcia posar-ho així, alteració, que no alteritat, perquè és un principi molt actiu, és un principi de moviment, que és un principi de quietud. I és un principi de moviment, que cada cosa rellisca fora de si mateixa, que no s'atén als seus propis límits. Això és una cosa que és el principi del desordre, que la gent no compleix les lleis, que la gent estafa el fisc, estafa els impostos, que fem una cosa, fem un programa, però no el complim,
Contínuament estem depassant els límits, contínuament. No? Doncs això és el principi d'alteració. Per això que ho mirem de vegades com amb mala consciència, perquè estem tots governats per aquell principi. I aleshores notem que la vida se'ns escapa pels poros dels límits, però llavors ens sap com si fos una transgressió. El marxar dels límits és com una transgressió. Això, doncs, a Grècia, per exemple, era el típic de la tragèdia grega. L'heroi grec era el que transgredia el destí. I llavors se les carregava amb tot l'equip. I aquí comencen a venir les passions, en el doble sentit de la paraula, d'efectes passionals i de passions de Sant Mateu i de Sant Marc, de Sant Lluc i de Sant Joan. Enteneu que vull dir les passions de les tragèdies i de les coses aquestes, no? Venen cap a aquesta banda d'aquí, per aquestes alteracions. Ustedes circulen que estan alterando l'ordre, ens deien en aquells temps, de les porres, estàvem alterant l'ordre. Doncs, clar, l'ordre aquell no l'alteràvem. De fet, tot artista, fixeu-vos aquí ja posava l'estètica, no? Tot artista és un transgressor sistemàtic de l'ordre establert. Fixeu-vos que l'artista no té connotacions ètiques, ni connotacions morals, ni res, no? Ni fa cap mal en principi. L'artista en principi no és dolent, és bo, encara que en la societat nostra és un marginat, sempre. Un verdader artista és un marginat, a no ser que sigui un artista venut, un artista de corte, de l'edat mitja diríem, però que avui dia hi ha les cortes dels financers, no té falta cort. Però en conjunt els artistes doncs, són uns marginals perquè són uns transgressors sistemàtics. Això es veu en tot, és a dir, la gent es pensa, perquè té mentalitat de principi d'identitat, es pensa que l'art clàssic és un art d'identitat, i és mentida. És mentida, una mentida total. És a dir, no hi ha cap artista que sigui autènticament artista, ni cap obra d'art que sigui autèntica una obra d'art que no sigui una transgressió. I quan tu et mires un quadre, què significa? Recordeu què significa estar aquí i no aquí. Què significa? Estàs perdut ja, no has entès res. És a dir, aquest quadre és una bola amb una mà que l'aguanta, futura. És l'autoretrat del senyor Escher, futura. Doncs ho és, aquest senyor Escher, això és una mà i això és una bola. No? I aquest què és? Aquest ja ens ho han posat més difícil perquè els moderns molt espaviladets, els artistes moderns diuen sí, ho enteneu malament, però els fotrem. I llavors ens han posat unes coses que realment no signifiquen res. Entén? Però els clàssics usaven la significació per transgredir. És com un senyor que posa la llei per trepitjar-la. Enteneu? Però la posa per trepitjar-la. I això és l'essència de l'art. Un poeta és el que diu les coses com no les diu ningú. La diferència entre una cosa prosaica i una cosa poètica és que el prosaic és com ho diu tothom i el poètic és com no ho diu ningú. Ara, hi ha una diferència molt gran entre dir-ho com no ho diu ningú bé i dir-ho com no ho diu ningú malament. Aleshores, definir això com un desordre és una forma barroera de mirar això que volem dir. No es tracta de desordenar, es tracta de fer una espècie de miracle estrany, que una cosa que no és l'establerta és bella. I aquesta cosa rara pertany aquí, i està dintre d'aquí. Això ho vull dir perquè també, com que tenim aquesta mentalitat tan d'aquesta classe d'aquí, quan entrem en el món del subjecte, en el món aquest subjectiu, el volem objectivitzar, és a dir, el subjecte no es pot estudiar, no és estudiable, perquè el que estudia són els objectes. El subjecte és l'estudiador, mai és l'estudiat. Que veieu això? És a dir, el subjecte és un senyor que no se l'estudia. Sempre que estudies l'art o l'estètica fas esteticologia o fas ciència de l'art, que és una altra història. L'art és viu. L'art és un miracle, és una cosa meravellosa que no es pot dir, estrictament no es pot dir, i només es diu transgredint les coses ben dites o ben expressades, m'enteneu? Però la transgressió es queda aquí. És a dir, aquí, que és el món del fenomen, aquí veus una obra d'art que és una transgressió, però l'art que està darrere d'això no es diu, es viu. Hi ha una espècie de girada de revés, és a dir, passes d'observat a observador, passes de viscut a vividor. M'explico o no? És una cosa que és completament diferent, és a dir, aquest trànsit, no? I aquesta alteració que us estic dient ja no és que jo altero l'ordre, no es tracta que jo substitueixo aquest ordre per un ordre diferent o per una estructura diferent, que és un desordre respecte d'aquesta, no, es tracta que jo passo a ser altre. És a dir, l'alteració no és una alteració de coses,
sinó és una alteritat, l'altre, l'altre. I és curiós perquè quan jo dic jo, normalment no dic jo, sinó que dic un objecte, el jo objecte, que no és jo. El jo autèntic és un altre. Cada un de nosaltres, el jo autèntic és allò que el sorprèn ell mateix. Allò que no li sorprèn és la seva identitat, i per tant aquí, d'ell mateix. És a dir, que això està despert i això se viu, i l'altre és una cadira. M'explico o no? És dir, que la verdadera, al principi, és té molta malícia. D'acord? Bé, suposo que també de passada, ja que hem parlat d'aquest i d'aquest, hem entès el pas. Fixeu-vos que ciència, fenòmens i art és una cosa que s'entén bastant, ja l'hem entesa venint de l'altra banda, oi? Aleshores, lògica, no sé si aquí algú que té problemes, perquè és una cosa que està molt a l'ordre del dia, els nanos se'ls ensenya matemàtiques des de molt petitets, i aquí van les matemàtiques. Les matemàtiques és una lògica no arribada a síntesi total. És una lògica no tancada, no culminada, com aquelles cases que cobreixen aigües i posen la bandera dalt. Vol dir que tanquen, i llavors ja a partir d'ara els paletes ja treballen sota teulada. Doncs, al final del segle passat, a principi d'aquest, es va arribar a tancar això d'aquí, que és l'axiomatització. I al haver tancat, perquè pogués tancar bé, van tenir de reformar una mica tota la matemàtica. I aquesta reforma de la matemàtica és el que vulgarment diuen, els nens se'ls ensenyen la matemàtica nova, la matemàtica moderna, que és el mateix que es feia abans, però amb unes paraules una mica diferents, una formulació una mica diferent, perquè quadrés bé el tancament. I això se'n diu l'axiomatització de la matemàtica, que és la lògica formal. Bé, doncs, la matemàtica lògica em sembla que s'entén què és, no? Llavors, el problema és entendre què és l'estètica, perquè la paraula estètica és una paraula mal posada aquí, no sé si us ho vaig dir l'altre dia. Aesthetos en grec vol dir sentit, sentir, i estètica vol dir l'exercici dels sentits, de la sensibilitat. El Kant, en la seva crítica de la raó pura, la sensibilitat, diu estètica, estètica transcendental, i per tant no va aquí, aniria baix de tot, l'experiència, on posa fenomen experiència. Però això és el sentit etimològic de la paraula. Però després hi ha un altre sentit històric, que a partir de Baumgarten, una mica abans de Kant, doncs es va fer el que podríem dir la teoria estètica, que és el que on estem, aquí, la teoria de l'art. L'estètica seria la teoria de l'art. Però, com que en el nostre món occidental domina, com anem veient, en tot, la part aquesta del principi d'identitat i de la lògica, s'ha fet, tant aquest Baumgarten mateix ja va començar una mica, i altres després d'ell, el Hegel mateix té tot un tractat d'estètica, etc., i altres, posteriorment molt més, doncs no han fet estètica, sinó que han fet esteticologia. És a dir, han volgut racionalitzar l'art, que és molt difícil perquè ja hem vist per el que acabem de dir que és ben difícil, no? Aleshores, doncs, això no és estètica. L'estètica, diguem-ne, és l'abstracció de l'art sense racionalitzar-lo. És la forma feliç que informa l'obra d'art. És la part abstracta de l'obra d'art. El Beethoven, quan explicava com havia inventat la 5a sinfonia, que diuen que és la sinfonia del destí, no sé si la coneixeu una mica, doncs diu que es va passar, diu que ell ja tenia tota la sinfonia al cap i no tenia ni una sola nota. És a dir, que ja tenia la sinfonia al cap, tenia l'abstracció de la sinfonia i no tenia la sinfonia. I es va passar tota una nit provant de començar, no començava, i a la matinada, quan ja clarejava, es veu que hi havia el costum allà en aquella terra seva, aquell lleter passava deixant la llet a les portes i llavors tocava la porta perquè la recollissin, perquè no la fes un espavilat. I feia... I ell estava amb el seu i no va sentir llet ni res, i va dir, el destí que està cridant a la porta. Sol de dormir, fa barrer, ta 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 ta. I tota la primera part de la sinfonia i la tercera està feta amb 4 notes. 3 d'iguales i una mica més avall, fixeu-vos. Doncs aquesta és la forma. I ara dir, com racionalitzar? Això no és racional, això que us acabo d'explicar. El que és racional és dir, senyors, quan es cafen 3 notes així rectes i se posa la quarta una mica més avall, aleshores això per comparació amb una altra cosa és un principi de no sé quantos, no sé què, llavors quan surten les lleis que estudien els esteticòlegs i que en diuen estètica. Que, per exemple, l'art clàssic, que entre parèntesis m'ha passat i ho volia dir,
La gent es pensa que l'art clàssic sí que és mimètic, sí que és una identitat, i és mentida completament l'art clàssic, perquè veieu que no és veritat això. És a dir, l'art clàssic el que fa és desordenar per exageració de perfecció. És a dir, no hi ha ningú que sigui tan guapo com el discòbol de Verona com la Venus de Milo. No en trobes ni un tan guapo i tan perfecte, i tan hieràtic, i tan serè, i tan equilibrat, i tan això proporcionat, que és una de les formes de transgredir. Com hi ha l'hiperrealisme, que transgredeix a base de fer les coses tan reals que ni la realitat les té tan reals. Hi ha moltes formes de transgredir, i la gràcia del transgredir és que no se sap ficar mai per on se sortirà la transgressió. Perquè, si no, ja torna a ser identitat encara que no ho sembli. És a dir, el nen petit, per exemple, l'adolescent que fa la contra al seu pare el guia per on vol, només que manant-li al revés del que el nen vol, el que el pare vol. És a dir, si li mana al contrari del que el pare vol, com que el nen li fa la contra, és que l'obeeix. És a dir, fer la contra sistemàticament és identitat encara que sembli que sigui fer la contra. Si un senyor estafa a la hisenda pública sempre de la mateixa manera, li detectarà l'ordinador i el pescat. En canvi, si va canviant sempre, i això és el que fa l'artista. L'artista sempre mai saps per on transgredirà i de quina manera transgredirà. Per tant, les formes artístiques no són formes deduïbles, racionalitzables, previsibles, etc. Són formes sorpresives. I a més ara se m'ocorre dir que de cara a la política, doncs mentre no es respecti això no hi ha democràcia. És a dir, la democràcia de dir tothom igual, una llei per tots, etc., llei votades, i totes aquestes mecàniques són un aspecte de la democràcia. Però un altre aspecte de la democràcia és que a la societat pugui haver-hi això. Si no hi ha això, no hi ha democràcia. I per això les nostres societats són molt poc democràtiques. Doncs, a més, penseu que si a la societat se li treu això, el que queda no és democràcia, sinó aristocràcia. Queda el perfecte, el selecte, el quadrat, el mecànic, etc. Són les dictadures, no el fons. Doncs una mica està entès això. Ho diria molt, costa una mica d'entendre, jo ja reconec que costa una mica d'entendre, però una de les gràcies o de les virtuts d'aquest model és que les coses que costen d'entendre s'entenen per veïnatge. És a dir, fas una mica d'exercici de venint d'aquí cap aquí i això t'obliga a fer aquests canvis. Vas venint d'aquí cap aquí, hi ha certes coses que les veus clares i les d'entremig que no les veus tan clares es van aprenent per acotació. Això que té aquest mètode és el mètode d'aprenentatge del llenguatge natural. Els nens petits, i nosaltres encara ho fem sense adonar-nos, quan una paraula nova ens la trobem al diari o en un llibre o el que sigui, i no tenim temps o ganes o el que sigui de mirar el diccionari o de consultar amb un altre, ens queda aquella paraula com ballant dintre del cap. I tu ja ho saps que aquella paraula no saps què és, però pel context d'on l'has trobada, dius, a mi em sembla que és això, i fas una conjectura, que no ho saps segur, i la guardes en aquesta conjectura fins que un dia te la tornes a trobar en un altre context. I si veus que quadra la conjectura, dius, aquesta conjectura va sent bona. I després vas a un altre context i tornes a confirmar-la, va sent més bona, i acaba que és la que tu acceptes. I totes les paraules es ballen, totes. El que passa que moltes les tenim ja molt, molt assegurades. Però vull dir que el llenguatge, encara que ens sembli que sigui una cosa de tipus així, també és de tipus així. És una cosa que es va aprenent totes per totes, les paraules, una mica. Ara, amb un aprenentatge d'un llenguatge tècnicament, lògica tècnica, ciència tècnica, per aquesta banda d'aquí, que és el que s'ensenya a les escoles, no, llavors et posen una ratlla així, és un vocabulari, aquí et posen el que ja saps, aquí et posen la paraula igual en anglès, i llavors vas aprenent. O si no et posen definicions. I les definicions encara recorden l'origen aquest del llenguatge natural. La definició és d'una paraula mitjançant les veïnes i per tant també el seu valor depèn de les altres i si no saps les altres tampoc saps aquesta ni saps res llavors. Enteneu? I per tant és curiós això també, aquesta història. Bé, doncs això és la forma estètica. Aleshores, aquí he posat anàlisi. Aquest fenomen ja una mica recordeu que era, dèiem, experiència és tot el que ens ve pels sentits però que tot està trabat encara, no ho veiem distingit però no diferent, recordeu. Doncs el fenomen ja és diferent, ja parlem de cadira, ja parlem de guix, ja parlem de tal, hi ha unes coses diferents de les altres. El que passa que, tal com us ho he dit, és un objecte i els fenòmens són esdeveniments, fets, i això són coses.
Això són fets. Doncs bé, l'analítica és una funció que fem, que es fa sobretot a partir de l'adolescència, però els nens també la comencen, evidentment, inclús els animals tenen indicis d'això, doncs, que és l'abstracció, així com aquí hem abstret de l'art, l'estètica, de la ciència i la lògica, dels fets quotidians, extraiem, els analitzem. I analitzar-los no és el mateix que el que hem fet de passar d'experiència a fenomen. L'experiència-fenomen encara era un fenomen real, concret, sensible. En canvi, aquí és abstracte, això. És a dir, l'analitzem a base d'extreure, per exemple, les qualitats que té, els accidents que deien filosòficament, si és maco, si és lleig, si és bonic, si tal, si quin color té, quin so té, la música, analitzar. Analitzar vol dir desmuntar el fet amb aspectes del fet. D'acord? Això és analitzar. El que passa és que hi ha dues formes d'analitzar, bueno, hi ha 3 o 4 les que vulgueu, però hi ha una tendència equilibrada, una tendència d'anar-se'n cap a la lògica, i d'això se'n diu anàlisi lògica, anàlisi matemàtica. Això hi ha una assignatura que es diu anàlisi matemàtica, geometria analítica, i tot això. I llavors hi ha una altra anàlisi, que és tan anàlisi com aquest, però que és en sentit contrari, és l'anàlisi estètica. L'anàlisi estètica és el que fan els artistes. És a dir, els artistes analitzen la realitat des de l'abstracció seva. I suposo que ja veieu que una pintura és una abstracció d'una realitat com a mínim de 3 dimensions a 2. Ja es fa una reducció rara, no? Ja no és la realitat. Si tu la realitat la transformes en versos, o el que sigui, en escrits, doncs també fas una abstracció rara, no? És a dir, igual com si escrius matemàtiques o escrius literatura, enteneu? Però tots analitzen, i els poetes i els artistes es consideren, sobretot els que van fer grans manifestos a principis de segle, que són els que van intentar portar l'art a la seva quintessència, no tots aquells ismes que van haver-hi, que començaven amb un manifest i tal, doncs no sé si heu llegit, per exemple, els escrits del Cézanne, ells es consideren més savis que els científics i que coneixen la realitat amb més detall que els científics i amb els detalls insospitats. Enteneu? Que vull dir, aquells detalls sorpresius. I la gràcia de l'art és sorprendre'ns amb detalls. És a dir, l'art és analític, no és sintètic. I fa síntesis sumant anàlisis. No sé si us ho vaig explicar a vosaltres, això. Aquí quan es diu analític així, d'aquí cap aquí es fa, millor dit, és anàlisi i síntesi, però síntesi no d'aquesta que parlarem aquí, sinó la síntesi de muntatge de parts, és a dir, de juxtaposició de parts, anàlisi i síntesi. I aquí també igual, s'analitza, per exemple, això i es descobreix que hi ha força, espai i temps, però després fa una síntesi i es fa una fórmula, la gravitació universal, per exemple, que amb una sola fórmula explica una quantitat enorme de coses. Aquí es fan anàlisis i síntesis lògiques, i aquí es fan anàlisis i síntesis estètiques, però són síntesis a base d'analitzar les parts i després tornar-les a muntar. Però fixeu-vos que així com aquí baix, és a dir, allà, a la banda d'allà, estava tot travat entre si naturalment, aquí tots els travaments són artificials. És el món de l'artificial. És a dir, nosaltres el que fem és desmuntar la naturalesa en parts, partir-la, discernir-la, disseccionar-la, tant artísticament com... Fixeu-vos que ciència vol dir, estria vol dir tallar, esquisme, estisme, vol dir un tall. No sé, ara no se m'ocorren més coses, però és una paraula molt... Scindo, escindir, escisió, incís, incisió, una incisió, tot això vol dir tall. Però art també vol dir part. Art és una paraula molt bona, molt antiga, molt antiga, molt antiga. Les arts de pesca, per exemple, que diuen els pescadors, que són uns trastets, uns pals i unes coses per posar les xarxes i tal, les arts de pesca. Doncs artilugi, articulació. L'articulació és això, aquesta part amb aquesta part. Són parts travades, armari també ve d'aquí, encara que la té s'ha perdut, millor dit, és més antic encara que l'altre. Doncs els aris, l'idioma aquest, l'indoeuropeu, ari, volien dir agermanats, però agermanats ben muntats, cada part estava articulada amb les altres parts, això era un ari. Doncs l'art desarticula per articular d'una manera artificial i fins a cert punt l'artista millora la naturalesa, o s'ho creu. És a dir, una posta de sol pintada,
es pensa que està fent una cosa millor que la naturalesa. I és l'atreviment de l'home que ja comença a ser adult, que ella fa la seva nova naturalesa, la creació seva. D'acord? Tant aquí com aquí, com una banda com l'altra. Bueno, suposo que això està bastant explicat tot plegat, no? Bé, doncs ara anem per l'altra banda, que és més difícil encara. Doncs per la banda d'aquí encara és potable, encara d'això que avui està molt de baixa, però aquesta part d'aquí és la misteriosa de l'excel·lència. I no sé si estem repetint massa l'altre dia, perquè també me'n recordo de repetir. Sí, sí. Però potser val la pena. No sé, si us sembla que tirem endavant més de pressa, digueu-m'ho, no sigueu massa passius, aquí. Aquí va bé, perquè jo desafortunadament no vaig poder venir. Tinc el metròs. Aquí hi ha el principi de totalitat o de globalitat, dèiem. El principi de totalitat. Aquest principi està situat en aquesta part d'aquí, que és una part mecànica, física, i és això mateix, diguem-ne, però muntat. El que passa que l'abans d'aquí a aquí no solament és que es munta, sinó que mira, perquè tot això és rodonet, suposo que ho veieu que és rodonet, no? Per tant, quan jo us poso aquest principi en rigor només es compleix en aquesta ratlla, per dir-ho d'alguna manera. Però ja quan vas cap aquí va canviant, i quan vas cap aquí va canviant. Aquesta mentalitat corba costa una mica de ficar al cap, i què vol dir això a la pràctica, no? Però si llavors això encara que sigui un inconvenient, i a més que jo no puc explicar-vos tots els detalls, no? Però té l'avantatge que llavors vosaltres ho apliqueu i us trobareu en situacions intermitges. I podreu situar una cosa una mica i una altra cosa que us trobeu una mica més cap allà, etc. I això, esclar, és la gràcia del model, que és una pissarra aquí, que ha molta cosa així, enteneu? I podeu inclús fer unes gradacions d'una sèrie de temes que esteu tractant, i mira, aquest és més cap aquí, aquest és més cap aquí, aquest és més cap aquí, aquest és més cap aquí. I per tant el que esteu fent és introduir entre aquest i aquest, doncs tot una colla de punts, que us el podeu apuntar i pel vostre model fer-lo servir, com un fitxer que el subdivideixes més perquè t'interessa una cosa determinada. Un senyor que té el control, que sé jo, de la Verola a Catalunya, doncs li interessa molt més detall sobre Barcelona perquè hi ha més gent, hi ha menys lloc que no pas d'un altre lloc, un pot especialitzar-se en una cosa d'aquestes i subdividir més. D'acord? L'altre dia posaves en aquesta banda d'aquí el principi de globalitat. Sí, totalitat o globalitat. Sí, i és el que passa que vas canviant una mica, jo sempre estic canviant, estic fent com fa tothom amb el llenguatge sense adonar-se'n, que vas corregint, saps? I de vegades en quasi m'agradaria més guardar globalitat per aquí, però encara estic dubtant, saps? Això és totalitat, és que al principi el defugia perquè la paraula totalitat és una paraula impossible. Però aquí no es tracta de que jo abarqui la totalitat, es tracti de qualsevol tot. Per exemple, el teu cos és un tot, no? Té unes parts. Qualsevol tot incloït el tot total. M'entens? I per tant, al principi diu que les parts ocupen un lloc en el tot. Un lloc determinat en el tot. No sé si recordeu que aquí us posava l'espai jo, aquí. Aleshores, és la distribució de les parts en el tot d'una forma localitzada, d'una forma localista, que cada part té una relació local o espaial respecte de les altres. D'acord? Aquest espai és no necessàriament l'espai físic, també és l'espai mental. Deixeu-me d'anar enrere, que quan algun encara no havia arribat deia que aquí es compleix el principi d'identitat, però mirant les coses més filosòficament, és a dir, més enllà, tot compleix el principi d'identitat, perquè cada punt d'aquestos no és els altres. Aquí és on es compleix, a aplicar-ho a la pràctica, el principi d'alteració. Però a tot arreu, cada una d'aquestes coses influencia sobre les altres, excepte l'oposada, que llavors és zero. És a dir, la teoria té 100 aquí i aquí 0. Però aquí té el 50% de teoria, però també hi ha el 50% de pràctica. I així es podíem anar dient. És a dir, el principi d'alteració de cada cosa una miqueta és les altres, que cada cosa té com un camp, és que això és veritat inclús físicament. La Terra té una identitat, la Terra una bola, però té un camp, per exemple un camp gravitatori, que arriba a l'infinit. I si no arriba és perquè un altre li frena. Però la força hi és, que passa cap a una ombra darrere, després continua pel costat, o que sigui, no? Doncs el principi d'alteració arriba a tot arreu en el sentit que cada un d'aquests nuclis compleix aquest principi, perquè
es fica en terreny dels altres. No és ell, sinó que és ell i estan els altres, i els altres estan en ell. I s'alteren mútuament uns amb els altres. D'acord? Doncs el principi de totalitat també és un principi que sobretot es compleix aquí, ara l'explicarem, però que a més es compleix en el tot, perquè és un tot fet de parts que cada una està fora de les altres, cada una està al costat de les altres localment situada, espacialment situada. Bé, aquest principi de totalitat fa les grans estructures, els grans sistemes, etc., les grans cosmovisions clàssiques. Fixeu-vos que aquí he posat metafísica, que ve d'ètica, ètica, metafísica, i de metafísica he posat ideologia. Les ideologies són les metafísiques abstractes. La metafísica és un intent que avui dia està molt desprestigiat en els mons aquests, igual com desprestigien l'art de fet. Des d'aquí s'ha desprestigiat la metafísica de dret, perquè això d'aquí és més bàsic, tot és més fonamental, i llavors s'ha d'atacar com a dret. Des del Kant, que la metafísica pobreta està gairebé per terra. No obstant, reviu de mil maneres. És a dir, que la metafísica és innegable. Que el tot forma, és a dir, el Kant ve a dir, té uns capítols molt forts, dient que parlar del món com un tot porta només que contradiccions. Té tota una anàlisi d'això. I a partir d'ell, inclús abans d'ell també, però sobretot a partir d'ell, la gent, els acadèmics són molt antimetafísics, però s'ha substituït una metafísica que és més sana que la ideologia per ideologies. És a dir, quan la metafísica és perseguida, doncs ens refugiem en les ideologies que són metafísiques abstractes, que se'n diuen cosmovisions. Els alemanys en diuen Weltanschauung. Weltanschauung vol dir la visió del món. Welt és món, i Anschauung vol dir la panoràmica, la visió conjunta del món. Doncs tots en tenim una. Tots en tenim una al cap, i jo quasi diria que tot el que estem fent aquí és això, perquè nosaltres també tenim una, i tot això és una ideologia i una visió del món. Enteneu què vull dir? O sigui que ja veieu que també aquest es compleix. I aleshores la visió abstracta del món és la que té cadascú, o cada grup, o cada cultura. Cada cultura té una cosmovisió pròpia, i la meva cosmovisió és una cosmovisió que té aspectes meus i té alguna espècie, diguem-ne, de comuns denominadors amb tots nosaltres que som de la mateixa cultura. Cada llengua té també una implícita una ideologia. És a dir, que les ideologies estan ficades per tot arreu. Una pel·lícula de cine transmet una ideologia i no ho sabem, però ens la transmet. És una visió del món. És curiosíssim perquè en la pel·lícula passen coses dramàtiques d'aquest tipus d'aquí, però es dona per suposat que tal cosa sempre és així. Per exemple, hi ha pel·lícules en què se suposa que el matrimoni és indissoluble, per exemple. I llavors això ja no es discuteix. I llavors, clar, tot són infidelitats, fidelitats i no sé quantos i no sé què. Perquè se suposa que el matrimoni és bo i que, per tant, el trencar-lo és dolent. I llavors les tragèdies venen a partir d'aquest supòsit, que és un axioma. Però aquest axioma, diguem que seria d'un tipus axiomàtic de per aquí, juntat amb tota una colla d'altres axiomes que hi ha implícits en aquesta mateixa pel·lícula, fan tota una visió del món. Que pot ser conservadora, pot ser liberal, pot ser comunista, pot ser marxista, pot ser cristiana, pot ser musulmana, fonamentalista, no sé quantos, liberal, etc. Però tots tenim uns pressupòsits bàsics de tipus ideal. Tenim la nostra, diguem-ne, utopia, és a dir, que va marxant de l'espai, utopos vol dir sense espai, que doncs globalitza tots els detalls de la vida concreta. Doncs aquesta estructura, aquesta magna estructura, que en la part d'aquí es regeix, se sol regir, sobretot quan diria que pel principi de no contradicció. És a dir, es considera una ideologia bona quan no es contradiu, quan alguns elements d'aquesta estructura, alguns principis, o alguns axiomes d'aquesta estructura, algunes creences, el que sigui, alguns dogmes, doncs no es contradiuen amb els altres. Si tota la feina de fer una bona ideologia és que no es contradiu. Quan més es va contradient va passant ja cap a aquesta banda d'aquí. I n'hi ha de tot. Per exemple, les ideologies marxistes estan més cap aquí i per tant són més orientals que les ideologies capitalistes, perquè les capitalistes són d'identitat i les altres són dialèctiques, és a dir, que accepten el contradictori. El Hegel, per exemple, accepta les contradiccions com a essencials,
Diu que la tesi passa a l'antítesi, de l'antítesi passa a la síntesi. I veus que hi ha la paraula síntesi ja. És a dir, que està jugant amb contradictoris. Doncs aquest senyor ja està passant cap aquí. Enteneu una miqueta com va això? I aleshores, quan les ideologies són ideologies, quan marxen molt de la realitat, quan es fan dintre d'un laboratori o dintre d'un despatx o dintre d'un sigui, no? En canvi, la metafísica és el mateix intentant contrastar-ho. El gran fundador de la metafísica és Aristòtil, que la paraula no la va inventar ell, sinó un successor seu, però el seu llibre fonamental es diu Metafísica, li diuen metafísica. Doncs l'Aristòtil va intentar fer aterrissar la ideologia platònica, que famós les teories de les idees de Plató, de les idees, és una ideologia, és un tractat d'idees, el de Plató. Es va passar del mite cap al logos, però el logos en aquell moment era massa oriental, encara no s'havia occidentalitzat prou, i en comptes de passar cap aquí, dona la volta per aquí. I aleshores l'Aristòtil diu, no, però és que les idees són abstractes, i a mi el que m'interessa és tocar la realitat, i substitueix les idees per les essències. I les idees estan en el cap, i les essències no se sap on són, però són entremig del cap i de les coses. És a dir, això no és una essència, això és una cosa, un singular, però té una cosa, ell, que no me l'invento jo, que dintre del meu cap doncs, és la idea de cadira, però la té ell, és una cosa amb fonament en la realitat. I veus que està baixant cap a la metafísica, cap a lo concret, cap a la d'allà. Entesos? Queda clar això també? I aleshores el pas entre una cosa i l'altra són els significats, que els significats, fixeu-vos que aquí és tot formal, i aquí ja té continguts de cosa, és a dir, té fonament. Els objectes tenen essència. El científic només tracta les formes, els fenòmens. El científic diu que, avui dia inclús hi ha científics molt ferms que han estudiat filosofia, que han escrit filosofia de la ciència, i diuen que l'àtom no se sap si existeix. L'àtom és una convenció que tenim nosaltres per lligar i dir d'una manera de pressa, per titular una llista d'observacions. Quan observes tal cosa que dona lloc, allà diem que hi ha un àtom, però és igual això que hi ha o no hi ha. Això és fer metafísica, diuen ells. Penseu que creure que existeix un àtom és fer metafísica. Això la gent no ho sap, i no ho saben ni els científics moltes vegades, que es pensen que no són antimetafísics i estan continuant fent metafísica. I, per exemple, la teoria del Big Bang o la teoria de la relativitat són ideologies. Són ideologies que en part han anat ben cap aquí perquè es poden comprovar, però no tot. La gent es pensa que tot. Hi ha un senyor famós que es diu Kuhn, que parla dels paradigmes, dels paradigmes científics, i demostra que els paradigmes científics, explicar el sistema planetari pel sistema de Ptolomeu, explicar-lo pel sistema de Copèrnic, són dues formes d'explicar-lo, les dues vàlides o invàlides, les dues buides, i que no toquen la realitat. Són abstractes i són hipotètiques, és a dir, que no se sap si són veritat o no són veritat. El que passa que un és més còmode matemàticament que l'altre, ja està. El Galileo i la Inquisició, tots dos tenien raó. És a dir, qui roda al voltant d'aquí? La Terra al voltant del Sol o el Sol al voltant de la Terra? Doncs és igual, depèn. Si poses les eixes de coordenades de la Terra és el Sol el que es mou. Si poses les eixes de coordenades en el Sol és la Terra la que es mou. Quin és més còmode? Doncs és més còmode posar-lo en el Sol. Per què? Perquè si el poses en el Sol, els planetes fan circumferència. Si el poses a la Terra, els planetes, com que roden al voltant del Sol, fan una espècie d'ensaïmada, una cosa rara així, una episicloide que se'n diu, perquè van rodant al voltant del Sol i no de la Terra. I definir matemàticament aquesta corba és molt més complicat que definir matemàticament una el·lipse, que és el que fan, que és el que va fer el Kepler, va posar les fórmules de les el·lipses. Però, és a dir, en el món dels fenòmens no se sap què són les coses. I quan un passa de fer matemàtiques a dir coses, per exemple la teoria del Big Bang o la teoria del Darwin, que la gent es pensa que realment hi ha animals, hi ha espècies, hi ha mamífers, que s'ho creiem que hi ha tot això. Doncs això és ser metafísic. Un científic no diu que hi ha mamífers, diu un conjunt de dades biològiques tal, doncs farà tal efecte, tal efecte, tal efecte, tal efecte. Ara, com que dir tal és molt llarg, posem un títol i diem mamífers. Ja està, però mamífers és un títol. Només. Què hi ha al darrere? És dir, l'observació sensible no dona mai substàncies.
perquè les substàncies se suposen, substància i supòsitum. Se suponen les substàncies perquè estan a sota i se tienen que suponer. Se tienen que suposar. Doncs aquí hi ha aquest principi. El principi de totalitat es pot entendre molt mecànicament cap aquí, que és com s'ensenyen els nens petits, com s'ensenyen normalment al poble, etc. les coses. I després es poden entendre com que cada una d'aquestes parts ja comencen a barrejar-se pel principi aquest que direm ara. I aleshores, per exemple, us posaré un exemple que s'entén molt bé. Tu tens un cotxe aquí, que és una totalitat limitada, i descargoles que sigui el carburador i el deixes aquí al damunt per netejar-lo. Si ara imagineu-vos que tens aquí, en comptes d'un cotxe, un cos humà, i que destornilles el fetge i el deixes aquí per netejar-lo. No es pot fer això. Avui dia la tècnica ha refinat molt a base de posar-li tot de coses, i ho fa, el cor es treu i s'arregla, però s'arregla a base d'enxufar-li moltes coses perquè no deixi d'estar connectat amb el conjunt. La diferència entre un cotxe i un cos humà és que el cotxe té les peces juxtaposades i el cos humà té les peces integrades. I aquesta integració ja comença a entrar en el principi d'aquí, que ara direm. D'acord? En realitat, podríem dir els certs més fonamentals són molt integrats, tenen totalitats molt integrades, i els certs més artificials, doncs els més naturals, són més integrats, i la separació els mata. En canvi, les coses que són muntatge es poden desmuntar i tal. De tota manera, inclús els muntatges hi ha de moltes classes. Molt diferent un muntatge d'un cotxe que un muntatge d'una cosa estàtica, d'una casa. Un cotxe és funcional. Llavors, unes coses són fetes per les altres. La casa també bastant, no tant, però també. Sobretot això hi ha totes unes teories modernes, molt sèries, que ara estan una mica de passades, però jo crec que tenen una aportació definitiva que no passa mai, que és l'estructuralisme. Tot l'estructuralisme que s'aplica a tots els camps del saber, a totes les disciplines. L'estructuralisme la gent es pensa que parla d'estructura, si no, l'estructuralisme ve a superar el tema de l'estructura. Ve a dir que l'estructura dona a cada part una funció nova pel sol fet d'estar integrada en l'estructura. És a dir, que no és el mateix una part fora de l'estructura que dintre de l'estructura. I en l'estructura la part adquireix qualitats noves que li venen de la relació amb les altres parts de l'estructura. I això una mica passa amb tot. És a dir, que això amb llenguatge savi, llenguatge antic i ancestral, etc., d'aquests savis profunds, i els xinesos en deien que el tot és més que la suma de les parts. Això hi ha el principi de totalitat totalitzador, que ja comença a amalgamar unes coses amb les altres. És a dir, que no és el mateix un pilonet de pintura vermella aquí, un pilonet de pintura blava aquí, un pilonet de pintura verda aquí, un pilonet de pintura groga aquí, que les menines de Velázquez, que són les mateixes pintures per allà posades, no? És a dir, els elements materials són els mateixos, però allà hi ha una cosa nova, que no és la suma de les pintures aquestes. D'acord? És a dir, és un tot integrat. Doncs bé, es postula, se suposa, el que sigui, que l'univers com a tot també és així. Però es permet que s'analitzi de la manera objectiva, que és el que ha fet la ciència. La ciència ha analitzat d'una manera objectiva. Fixeu-vos que en el moment que arribes en aquesta part d'aquí entres en el territori de l'anàlisi, hi ha un 50% d'anàlisi, però que vas anant cap allà i cada vegada hi ha menys anàlisi. I estem entrant en el tema de la síntesi, que no és síntesi de construcció, sinó síntesi generativa. Igual com aquí, és com una espècie de sortidor que s'obre així, que la naturalesa es desplega, doncs aquí és una naturalesa que es replega i que es fa llavor, per dir-ho d'alguna manera. Aquí és la llavor que germina i que s'obre, i en canvi allò és una cosa que l'obertura es tanca i es fa llavor. I dintre del llavor està tot integrat, però no està integrat com una suma de parts, que són les síntesis que fèiem per aquí, sinó que és una integració misteriosa. Aquí ens tornem a trobar com l'art com unes coses misterioses, una cosa rara que fa que de lo simple, misteriós i ric es desplegui uns organismes complexes i interrelacionats entre ells, etc., i interinfluents i interdependents, etc.
i que aquestes interdependències fan emergir fenòmens nous, coses noves, que no sortirien només sumant. Per això passa a tots els nivells. És a dir, no és el mateix un àtom d'hidrogen, un altre àtom d'hidrogen i un àtom d'oxigen que l'aigua. L'àtom d'hidrogen és un gas, tal qual, té això, que fon a tal temperatura, que no sé quantes, etc. L'oxigen, l'hidrogen, sí, també és una sèrie de coses. I l'aigua és una altra cosa. I així s'explica, s'intenta explicar avui dia, l'emergència de coses com la consciència, com la llibertat, com coses d'aquestes a partir de la matèria. És a dir, es fan síntesis cada vegada més altes, les anem veient. I aleshores doncs, hi ha unes emergències que no són el resultat de la suma mecànica, sinó que són més que això, perquè hi ha més que això. Una cosa que comença a influir la part d'aquí. Per tant, fixeu-vos que quan se diu sigues objectiu, vol dir sigues ordenat, disposant les coses en un conjunt, cada part en el seu lloc, etc. Estàs ja entrant en aquesta àrea d'aquí. En canvi, tot això d'aquí és una altra història completament. Potser que fem ara aquí aquesta d'aquí, al principi, de volicitat, que sí? Volicitat. Ja no sé si us vaig dir que la paraula holos en grec volia dir tot, total, i per tant semblaria sinònim d'aquest. I va ser usat etimològicament en l'origen així, com una cosa sinònima de total. El que passa que en aquells temps de l'origen la gent vivia molt aquí i per tant barrejaven aquests principis però més aviat a favor d'aquest. La paraula total era més aviat que total, ho deien en el sentit del que ara diem òlic, que no pas que òlic el diguessin amb el sentit que ara diem total. En deien òlic o total, que era el sinònim, però volien dir òlic, ells. Però avui dia, si s'usa etimològicament la paraula òlica, doncs voldria dir allò, i no vol dir allò. Això del principi de volicitat és el més difícil de tots d'entendre, perquè és l'oposat del principi d'identitat i per tant és el més aliè a l'educació que hem rebut. El principi de volicitat es pot anunciar de moltes maneres, que les parts són en el tot no juxtaposades sinó intercompenetrades. Seria una forma de dir-ho. Aquí hi ha estructura, que és juxtaposició de parts localitzades, i aquí hi ha comunió, intercompenetració, assumpció, assumir les coses. Què ho diem això? Això ho assumim. Quan diem assumim vol dir que ens omple, que ens ocupa tot el nostre ser, que l'acceptem, que ens ocupi. Doncs estem interpenetrats, estem molt compenetrats. Vol dir que l'altre ocupa el meu lloc i ocupa el seu lloc, és a dir, que hi ha com una invasió de llocs. Això en física moderna se'n diu la no localitat. El principi de no localitat, que és un principi revolucionari 100%. És un principi que fa que la ciència rebenti, perquè la ciència estava tota basada en el principi de localitat, que cada cosa ocupa un lloc i no un altre, que una cosa està en dos llocs a la vegada o que dues coses estan al mateix lloc a pesar de separades, és a dir que estan tocant-se a pesar que estan en unes distàncies enormes. Tot això només pot acceptar si s'accepta aquest principi. Qui no tingui aquest principi al cap, doncs això és una bogeria. L'Einstein no el tenia aquest principi al cap i es va anar sempre contra això, però els experiments han donat la raó amb això. Fixeu-vos que els experiments són d'aquí, aquí posa experiment expert, aquí veus que posa expert. Són fenòmens en realitat els experiments, però hi ha experiments desconcertants, hi ha experiments que són concertants. Els experiments concertants donen lloc a objectes i els experiments desconcertants donen lloc a subjectes. I llavors això precisament és el que fa que avui dia es comenci a dir, ho diuen, ja hi ha físics místics, de que la naturalesa d'esperit i que els electrons tenen llibertat i totes coses d'aquestes, coses raríssimes. Bé, perquè això d'aquí us ho he definit també d'una manera molt física, dient que cada part està compenetrant-se amb les altres parts, però això és definir-ho d'una manera externa encara. En realitat m'agradaria, per exemple, que ho entenguéssiu el que vull dir, és, a veure, com sentiu vosaltres que està la vostra consciència dintre del vostre cos? Que és molt diferent de com està el nas dintre del vostre cos.
El nas ocupa un lloc definit respecte dels altres llocs també definits. Ara, la consciència on és? Aquesta espècie de cosa rara, que no sabem com situar-la, i que, a més, és molt més antiga que la ciència. La paraula consciència és una paraula reactiva, feta per frenar una mica la ciència. Però és més antiga la paraula ciència que la paraula consciència, i es veu, és derivada de l'altra. Però la realitat de la consciència és molt més antiga que la ciència, i la consciència, doncs, presideix tot acte científic. Si un senyor que mira un microscopi, si no hi és ell allà mirant i captant conscientment el que veu, no pot interpretar-ho científicament i descriure l'objecte científic. El groc viscut no té res a veure amb el groc científic. El groc científic és una ona electromagnètica de tants àstroms de longitud, i ja està. Però això no és el que es veu. Això es dedueix. L'objecte és un constructe. I en canvi, el groc subjectiu no és un constructe, és una vivència. A més, és una vivència que quan tu estàs vivint groc, ets tot tu que estàs vivint groc. És a dir, el groc t'ocupa tot el teu ser consciencial. Si tu estudies molta neurologia, diràs, no, el groc és un trosset d'una neurona que hi ha per aquí, que quan punxes veus groc. I és cert, això, a més. Amb el groc no sé si és cert, sí, crec que sí que és cert, però vaja, és bastant cert. Però, doncs, això és és el vessant científic, no? Però punxin com punxin i no punxin, no vegis el lloc groc o el que sigui, la vivència de groc és una cosa independent d'això altre. Això altre és com si diguéssim un correlat físic, però hi ha el correlat aquest que ningú te'l treu i que a més és l'únic que fonamenta l'altre, el que passa que els científics no volen reconèixer. Per tots els científics, no sé si heu vist quan éreu petits, en les enciclopèdies ho posava, que el científic és un ull, posaven ells un ull, que miren, i aquí anaven fent totes les coses de la ciència, posaven animals, plantes, minerals, tot el que sigui, no? Però sempre hi ha d'haver un ull que miri. Si no hi ha un ull que miri, és a dir, quan no hi havia homes, voleu dir que hi havia àtoms? Diu, sí, tant que hi havia àtoms, perquè t'imagines els àtoms existents en si mateixos. Que sí? Però bueno, segur que el nen petit no sap que hi hagi àtoms. Però és perquè és petit. Però quan un ve gran i sap la veritat, descobreix que el món està fet d'àtoms. Nosaltres construïm els àtoms a partir del que veiem. I el que veiem és un acte de consciència, no de ciència. Entesos? Doncs l'estat de la nostra ànima o de la nostra consciència, digueu-li com vulgueu, però fixa't, l'ànima ja ens la imaginem com una espècie de núvol, i llavors mal assumpto. L'ànima és com una espècie de núvol que ocupa. Els núvols són molt bons perquè són uns objectes molt poc definits, que canvien molt de forma, que s'interpenetren bastant un amb l'altre, que permeten coses d'aquestes, no? I esclar, llavors va molt bé agafar aquestes imatges, no? Però és que no és ni un núvol, no és ni un núvol, és una altra història. I que, a més, no la podem explicar perquè és subjectiva, i el subjecte és explicador, no explicat, d'acord? Però un té com una espècie d'autoconsciència, és a dir, hi ha la consciència de les coses, la consciència de groc, i després hi ha la consciència de la consciència. El que passa és que la gent es pensa que la consciència de la consciència és la consciència d'un objecte que es diu consciència, i llavors ja t'has perdut la consciència. L'autoconsciència, que és el súmmum de la mística, per dir-ho d'alguna manera, és l'arribar a identificar-te amb el teu jo profund, no? Doncs no és una ciència, no és una ciència, sinó és una comunió de tu amb tu mateix, una compenetració de tu amb tu mateix. Doncs això que us he explicat en el cos humà, la consciència de l'individu, doncs aquest principi ho aplica a tot, que tot està en tot, i d'aquesta manera rara. Un exemple que ajuda, que és un exemple, és aquesta taula, la taula, per exemple, la taula total. La taula total es pot descomposar de dues maneres. Una, amb el tauler, que li direm el tauler, més 4 potes, suposem. És una forma. Però la taula total, si en comptes de desmuntar-la, el que fem és agafar el tauler i tallar-lo així, que fem 2 taulers, i les potes tallar-les així i fer 8 potes, doncs equival a amb una taula sub 1 i una taula sub 2. Tan parcial és això com això.
però aquestes són parts holístiques i aquestes són parts físiques. Veieu la diferència? Aquí hi ha 25 taules, tallades d'aquesta manera que hem dit. Bueno, ara imagineu-vos que cada una de les 25 sigui una mica diferent. Per exemple, una estigui feta amb roure, l'altra estigui feta amb ébano, l'altra estigui feta amb el que vulgueu, no? Doncs, bueno, sortir una taula d'aquesta molt especial, no? Però serien diferents una de l'altra. Poden ser iguals o poden ser diferents, però cada una d'aquestes taules diferents estan a la taula total. S'entén això? Doncs igual a la nostra consciència, jo agafo l'exemple de la nostra consciència perquè és el que tenim més a prop i el que podem entendre més bé. La nostra consciència hi ha la consciència de groc al moment que estic extasiat amb groc. Si no estic extasiat perquè estic una mica distret, doncs tinc 3 o 4 coses que se m'entreposen unes amb les altres, cada vegada es fixes més en una, es fixes en l'altra, que ella ocupa més lloc, l'altra ocupa menys, és a dir, que hi ha tota una gradació cap a l'altra forma de fer les coses. Hi ha persones molt estructurades que no barregen res, que quan tenen el groc aquí saben que aquí hi ha el verd i que aquí hi ha no sé quantos i que aquí hi ha la família i que aquí hi ha la professió i no es barreja res, enteneu? Però normalment les coses, cada una tendeix a ocupar-ho tot quan t'hi dediques. L'atenció, el foco de l'atenció és la holistificació, és la que fa total una cosa parcial. És a dir, fixeu-vos, per exemple, que inclús la retina humana també té una funció per dintre de totalització, de la manera que veiem moltes coses però només en mirem algunes. Enteneu? Aquestes algunes són les que ens ocupen la consciència. I les altres queden en el subconscient, en el semiconscient, queden marginades, el que sigui. Però aquelles mateixes després poden ocupar-se les altres. I de vegades hi ha una tempestat, que es veuen totes així, oi? Bé, dintre de nosaltres tenim, per exemple, molts esperits, a més del nostre, que suposant que el nostre sigui un esperit. Doncs tenim l'esperit dels nostres pares, si és que han sigut persones de molta personalitat que ens han influït molt, quasi tothom el té, i la feina del psicoanàlisi moltes vegades és desfer les males influències que l'esperit del pare està fent dintre de nosaltres. I tenim esperits, que sé jo, si un és cristià, doncs l'esperit de Jesucrist, que llegeix els evangelis i li agrada, i l'omple, i pensa una mica com Jesucrist, o en Jesucrist, o el que sigui, no? Un altre dels amics, els parents, els esposos i les esposes, hi ha una guerra, ara jo per exemple us estic envaint a vosaltres, no? Per dintre, a part que per fora us dic paraules, aquestes paraules una vegada entren a la part subjectiva, doncs ocupen com si fos una taula número 3, enteneu? Ocupen la vostra forma, és a dir, la vostra individualitat. Això està tot posat així. Tots aquests aspectes de la realitat es manifesten en el món fenomènic amb el que se'n diuen figures, els hologrames i aquestes coses que em preguntaves tu l'altre dia, te'n recordes? És a dir, amb coses de tipus òlic, allò que diuen, per exemple, que la reflexologia, que diuen que en el peu està tot el cos, o que en l'orella està tot el cos, que hi ha totes les parts del cos en l'orella, és a dir, que tot està influint a tot. L'iris de l'ull està a tot, el fetge està en un punt del peu, està en un punt de l'orella i està en un punt de l'iris, però escolta, aquest fetge té la multilocació, el do de la multilocació, no? Si és que és veritat, el que passa que la gent diu, això són falòrnies de gent d'aquesta, naturista, dels naturistes, però la majoria de metges se'n riuen d'això. Però no se'n poden riure d'altres coses, com per exemple que cada cèl·lula té el programa de tot el cos humà. És a dir, que tot el cos humà està en cada cèl·lula. I per tant, a l'inversa, cada cèl·lula està en tot el cos humà. És a dir, aquella part dels cromosomes que ha fet aquesta cèl·lula està en totes les altres cèl·lules. Enteneu què vull dir, això? És una cosa molt fortament integrada. Per exemple, la diferència que hi ha entre el veïnatge en una ciutat o en un país, les cases, els carrers, els municipis, un al costat de l'altre, que seria d'aquell tipus d'allà. I una altra cosa, per exemple, és això que està sorgint, que és la comunicació, per exemple, telefònica. La comunicació telefònica és més interessant que no pas la comunicació per televisió, perquè la comunicació per televisió és òlica però d'anada només. És a dir, surt del centre emissor i va cap a la gent, però no hi ha tornada. Però els telèfons, cada persona tenint el llistí de telèfons té tots els altres a la seva mà. Els usa o no usa, de fet, però pot usar-los. És a dir, que cada un està en totes les llars i totes les empreses,
el llistí de telèfons. I per tant és una cosa òlica. En política, per exemple, el Ministeri de l'Interior és un ministeri de tipus com aquell, total. Té la Guàrdia Civil, té la policia, té les comissaries aquí i allà, té els governadors civils, té per províncies, té els alcaldes per pobles. Enteneu que és l'ocupació, diguem-ne, territorial localista especial, d'espai. Però després hi ha els altres ministeris, que són ministeris òlics. És a dir, la justícia, doncs, és una cosa que toca a tots els alcaldes, a tots els ciutadans, a tots els governadors civils, a tots els entenem que vull dir, i és òlica en aquest sentit, és a dir, necessita aquest principi per entendre-la bé. Hi hauria gent, per exemple, que aniria trossejant, per exemple, quan es fan autonomies, quan es fan independències, que em quedo, l'exèrcit no me'l quedo, em quedo la justícia no me la quedo, em quedo l'educació no me la quedo. És a dir, és reduir l'òlic a territorial. És trossejar-ho. Com s'ha de fer això? L'economia, per exemple. L'economia sembla que és millor tractar-la òlicament que no analíticament, és a dir, per parts. Per què? Perquè la desigualtat que hi ha de distribució dels recursos fa que hi ha països que tinguin massa carn i tinguin massa poc petroli, hi ha països que tenen massa or i massa poc teixit i així successivament. Llavors, si ho talles massa, hi ha uns països que tenen molt d'una cosa i no els faltaran d'altres. I com que tots necessiten totes, són aquests els principis. Doncs aleshores convé que es faci un plantejament conjunt i que tots es preocupin de tots. El problema dels abocadors, és a dir, cap municipi vol abocadors, cap municipi vol presons, cap municipi vol casernes, perquè són unes coses que s'han de tractar òlicament, no es poden tractar localísticament. És a dir que és així, això. Per exemple, la infanteria és molt més localista i diuen que les guerres les guanya la infanteria, que és la que ocupa el territori, però hi ha l'aviació, per exemple, que és òlica, que passa per damunt de tot, està una mica distant de tot arreu, i sobretot ara que hi ha satèl·lits artificials d'aquestos que es pot fer la guerra de les galàxies, hi ha una espècie de cosa més amunt que està amb una volta cada 90 minuts, està tot arreu pràcticament simultàniament, quasi simultàniament. Enteneu? Això va tendint cap a l'òlic. No sé si enteneu, és dir que l'òlic no és tan misteriós com sembla tampoc. Senzillament és una cosa a la que no estem acostumats a pensar com a principi rector de l'actuació. I és importantíssim. Què passa? Per exemple, l'ecologia és totalment òlica. I llavors resulta que s'han de fer comissions interministerials, perquè la classificació en ministeris ja és massa poc òlica, encara que és òlica. Però al classificar-los, al distingir-los uns dels altres, apareixen coses que els abarca tots. És un superholisme sobre l'holisme. Que no veiem una cosa, tot això que us dic? Totes aquestes coses que us he dit encara són coses que limiten molt amb l'altre. L'essència de l'holisme, com us deia aquí, és més profunda encara que això. Recordeu que aquí sota hi ha mística, és a dir, per allà, sota de metapsíquica, sota de metapsíquica hi ha mística. I la mística no és res més que el transcendiment de les nostres limitacions individuals, és l'experiència còsmica, l'experiència del tot. Això és l'experiència del tot i això és el tot experimentat. El noumen, diguem-ne. La metapsíquica és una paraulota que l'he posada per simetria en la metafísica, però que seria bo posar en ús corrent la paraula esperit, la paraula sacralitat, etc. És el món transcendent. Un món en què tot comunica amb tot. A sota de noumen veieu que posa amor. Però no a l'amor d'un home i una dona, no, l'amor universal. El que en termes teològics se'n diu la caritat. És curiós, per exemple, que el Gabriel Marcel, que és un filòsof existencialista més aviat, doncs diu, la definició de Déu que dona, ell diu, és el ser secretament inicial, expressament final. És a dir, és com un ser que al principi és secret i després s'expressa. Finalment s'expressa del tot, es manifesta del tot. Verament substancial, i el dir substancial se'n va cap a la metafísica, en relació amb la intrínseca caritat ontològica. Agarra-t'hi. Però aquesta frase última és el que us volia dir, precisament. És a dir, ell és un deixeble del Bergson, i el Bergson diu que l'univers neix d'una cosa que ell en diu l'elan vital. I així és com a Occident estem acostumats a dir que tot neix de l'experiència,
que diu exactament el contrari, que tot neix de la caritat, que tot neix no de l'experiència, tot neix, aquí està l'origen, la llavor, que no neix de l'experiència, sinó que neix de l'amor. L'amor és aquest element vital, aquest amor que fa que tot visqui des de dins d'ell. Una cosa. Digues. Aquí al principi d'unitat el poses en un cantó. El principi d'unicitat no ho hauria d'agafar tot precisament. Perquè tu tens una noció de tot mixta del que jo vull dir quan dic òlic i del que vull dir quan dic total. Entens? Però si és l'òlic ho agafa tot. Si ho agafa tot, però la totalitat... Hauria d'agafar tot, tota la bola. Bueno, un moment, la totalitat també ho agafa tot, perquè això es diu totalitat, no? El que passa és que s'agafa de dues maneres diferents. És a dir, la totalitat està aquí, això és la verdadera síntesi, en realitat. Hi ha, així com deia que hi havia dues classes d'anàlisi, recordeu? Aquí. Doncs hi ha dues classes de síntesi. La síntesi que organitza i la síntesi que intercompenetra. La síntesi de comunió i la síntesi estructural, estructuralitzadora. Són dues formes de síntesi. Llavors tu has dit una altra cosa encara, que això ja també t'ho accepto, però fixa't, així com abans hem dit, aquest principi sobretot es fa aquí, en la pràctica, però pensant, filosofant sobre el model, tot el model el compleix. D'acord que ho he dit abans, això? Aquest aquí també he dit, el principi d'alteració és propi de l'estètica quan apliquem les coses, quan apliquem el model. Però quan filosofem sobre el model, tot el model el compleix. Perquè cada punt arriben als altres. M'explico? Doncs també ho dic d'aquest, també ho dic d'aquest, que és el que has dit tu, que s'aplica tot. Evidentment que s'aplica tot. Però diguem, això és fer filosofia del model. I en aquesta classe i aquest curs no fem massa filosofia del model, fem pràctica del model, fem usuari del model. Entens? I aleshores hi ha, per dir-ho d'alguna manera, gent que li agrada més treballar aquí, hi ha gent que li agrada més treballar aquí, hi ha gent que li agrada més treballar aquí, hi ha gent que li agrada, i tothom té tot el dret de treballar on vulgui, mentre respecta els altres. El que passa que aquesta distribució total és perquè uns respecten els altres, és a dir, perquè el que està treballant aquí no negui l'existència de les altres coses. I potser encara me n'he deixat alguna i ja me la direu. Si trobeu que hi ha alguna cosa que me l'he deixada, doncs diu, escolta, i això no ho posaries. I si no trobo lloc haurem de trencar i obrir i ampliar. Com aquells senyors que es fan grassos i se'ls han d'ampliar els pantalons, els han de posar una peça així que té una forma així. Doncs haurem de posar un sector nou per obrir això. Doncs aquí falta explicar el tema de la paraula mítica. No sé si el vaig explicar l'altre dia, una mica. La mítica és l'expressió de la metapsíquica, és a dir, de l'esperit. És l'expressió artificial, abstracta, per tant, tampoc no sé si ho vaig dir, però tota aquesta àrea és tota mentida. És a dir, tot això és el que no és natural, és el que és artificial, és un joc, és una màgia. L'altre no és màgia, l'altre, diguem-ne, se li diu realitat. Encara que la màgia també és una realitat, però és una altra classe de realitat. Una realitat donada i una realitat construïda, per dir-ho d'alguna manera. Doncs bé, la mítica és la part abstracta de l'esperit. I això cadascú ho fa de la seva manera. És a dir, normalment la paraula mítica s'usa a nivell social per generar l'expressió social de l'esperit, que poden ser contes de nens petits, poden ser mites. El que passa que la gent agafa els mites i els tradueixen aquí perquè això és més occidental que això, i per exemple Adán i Eva es pensa que van existir de veritat, com els àtoms. Enteneu? I potser sí que van existir de veritat, però todo parecido con l'original és mera casualitat. És a dir, que si van existir no s'assemblen gens. El que va existir és el que es diu el mite. Perquè a més el mite ara està fixat, però quan es va inventar no estava fixat, que és quan era mite. És a dir, en el moment en què el mite es fixa, és a dir, quan l'escriptura es fa canònica, llavors es trasllada cap aquí i es fa ideologia. Enteneu? El mite és creatiu i lliure, i si vosaltres agafeu els mites grecs, per exemple, inclús, esclar, els mites hebraics, bíblics, són més difícils perquè hi ha hagut una influència tan gran de la institucionalització de l'Església que ja només ens els imaginem sempre igual com estan escrits a la Bíblia. Però si algun és una mica llest i mira la Bíblia veurà que hi ha moltes versions. És a dir, les taules de la llei és una versió de decàleg, però n'hi ha 4 decàlegs a la Bíblia. Els capellans amaguen 3, només ensenyen un. Però bueno, això és una trampa que fan ells.
no? Però avui dia en la Bíblia hi ha moltes variacions de les coses. Us llegiria un tros, no sé si recordo si és d'Isaïes, sobre el pecat, sobre l'Adam i Eva i el pecat original. És totalment diferent de l'oficial del segon capítol de la Bíblia, del Gènesi. Enteneu? És dir, que inclús en la Bíblia, encara que estigui així atrapada, encara hi ha moltes variacions, oi? Però en les coses que estan menys atrapades, que és difícil, perquè si són antigues s'han perdut. Per exemple, a Grècia, doncs, tenim la sort que com a mínim hi ha Homer i Hesíode, i després els altres que venen després, els tràgics sobretot, que usen els mites grecs, doncs una mica variats, i el mateix Homer també canvia en els diferents trossos dels seus poemes, no? Però sobretot de l'Homer i l'Hesíode hi ha diferències, i de l'Homer i l'Hesíode a altres posteriors hi ha diferències, i els grans tràgics, l'Esquilo, el Sòfocles i l'Eurípides, usen alguns mites iguals tots tres, però són diferents, és a dir, cada un el fa a la seva manera, perquè aquesta és la gràcia del mite. El mite és la creació col·lectiva, no? D'expressió de l'esperit. I el que val en el mite no és el que diu històric, sinó el que diu místic. I a darrere està la mística. No? I tracta de dir una cosa mística que no es pot dir mai directament. I que per tant s'ha de dir sempre per substitutius. I els substitutius s'han de mirar molt per la cultura que té el que canta, o el que diu la cosa, o el que expressa. Les litúrgies, totes les litúrgies són mítiques. Fixeu-vos quantes coses són mítiques. El que passa que en les litúrgies també s'han estereotipat, i s'han convertit en ètiques. És a dir, són pràctiques, no? Pràctiques establertes per una església, que s'han de fer sempre iguals, etc. Per exemple, en l'Índia hi ha 25 classes de ioga diferents. No hi ha un ioga ortodox. Hi ha el ioga de l'acció, hi ha el ioga de la contemplació, hi ha el ioga de l'amor, de l'enamorament, hi ha el ioga de la música, hi ha el ioga de les posicions del cos, hi ha el ioga de mil coses, no? Cada ioga té 1000 variacions, no? Doncs tot això ve d'aquesta part d'aquí, aquesta part sempre sorpresiva, i sempre és variada, i sempre és lliure, i sempre és imprevisible. I la diferència entre aquesta imprevisibilitat d'aquí i el que se'n diu un atzar desordenat és que aquesta imprevisibilitat genera meravelles i l'altra genera desordre cada vegada creixent. I la ciència ho confon. I la ciència tracta igual el desordre creatiu del desordre descreatiu, per dir-ho d'alguna manera, desordenador. L'ordre que en diu ell, avui dia es comença a distingir, de la negentropia de l'entropia, però llavors la negentropia considera només ordre. No se n'adonen que és ordre creixent i no previsible. Això ho diu Prigogine, diu que quan se salta d'un sistema estable a un altre sistema estable en l'evolució, no hi ha cap ciència que pugui predir a quin sistema estable anirà a parar. Diu, això són novetats, que abans no es deia això. És a dir, el Darwin es pensava que tot es podia deduir, oi? I avui dia se sap que és indeduïble perquè hi ha aquesta part que quedava prescindida, s'havia prescindit d'ella. I fa coses meravelloses, és a dir, aquesta part doncs, fa que augmenti l'ordre en el món i que augmenti d'una manera no casual, és a dir, no per càlcul de probabilitats, allò de que tirant un cubilet amb uns daus, que et surti cada vegada el 6, no? Surt una vegada cada no sé quantes, no, surt molt més. Surt molt més perquè hi ha l'esperit que vigila i que tria. I triar és un acte de llibertat, però el resultat de la tria és un acte d'ordre superior a la tria anterior, si és una tria novedosa i millor, i el que sigui, no? Més evolucionada, més avançada, etc. Bé, però és curiós, per exemple, que de mites n'hi ha ara tant com n'hi havia abans. El que passa que com que el sistema aquest racionalitzador és molt poderós, doncs surt d'un mite i te l'atrapa i te'l dogmatitza. Les modes, sobretot controlades econòmicament, és una forma de controlar una classe de mites, una classe d'expressió de la creativitat. No? Els grans cantants, el hipisme, per exemple, van sorgir espontanis i després s'ha assimilat pel sistema totalment. No? Però tant mite és seguir el Michael Jackson com adorar la Mare de Déu de Lourdes. És a dir, les aparicions dels nens aquells s'han d'entendre míticament, no físicament. És a dir, no és un miracle físic, és una realitat mítica, no és miracle. Miracle en el sentit de meravellós, miràculum vol dir que és digne de ser mirat. Si un mirall és una cosa per mirar, no? I per mirar-se. Doncs un miracle i un mirall tots venen del mateix lloc. I bueno, sí, és digne de ser mirat, és digne de ser mirat. Però per entendre'l per darrere, al peu de l'esperit, no al peu de la lletra. I aleshores les nenes aquelles, les subirús aquelles de Lourdes, doncs tenien elles una cultura, una imagineria
és a dir, tenien unes eines expressives que eren les seves, de petitetes, el que hi havia les estampetes aquelles que veien a casa seva, les vides dels sants, la Mare de Déu, no sé si el mes de maig, el mes de les flors, i coses d'aquestes. Esclar, llavors ja s'expressen a través d'això, i veuen, quan diuen que veuen la Mare de Déu, elles estan tenint una experiència mística que s'expressa físicament d'aquesta manera, i en canvi una altra són les seves vibracions místiques, les té davant del Michael Jackson. Mira, què farem, cadascú les té com pot, depèn del que tingui al cap, enteneu? Però és una turbulència dels estrats culturals que hi ha, i aquí genera unes bombolles, i la bombolla, és a dir, el sabó, és de la cultura que tu tens, i segons la cultura que tens, el sabó fa unes iniciacions o fa unes altres. Uns veuen que és d'això, que és el sang, i els altres veuen altres coses, etc. Això no treu que hi hagi tota una relació de lo místic amb lo físic. Vull dir que això també és veritat. Per això, diríem, si entenem per físic només això d'aquí, doncs ja veieu que hi ha camí entre una cosa i l'altra per tot arreu. És a dir, que una de les coses que té aquest model és que posa infinits camins entre contraris. Una vegada em van demanar la demostració de l'existència de Déu i vaig dir, hi ha 8 camins per demostrar l'existència de Déu. Així com Sant Tomàs em posa 5 de vies, jo m'es posa 8. I dic 8 per no dir-ne més, oi? Imagino, per exemple, que Déu és el noumen, està aquí, i que el nostre món és el fenomen, està aquí. Mira, agafo aquest camí, agafo aquest camí, agafo aquest camí, agafo aquest camí, i tot el fa al mig. Surten 8 camins amb aquests punts, surten 8 camins, són molt interessants, els 8 camins de passar d'aquest a l'altre món. Hi ha més camins encara perquè això no és el model complet. Però, i a més entremig d'aquestos n'hi ha, entremig d'aquest i d'aquest, doncs hi ha, mira, aquest, etc. Que es podien anar omplint de contingut i segurament que hi és, perquè la realitat és tan rica que hi ha per omplir-ho tot. Això. Queda clar? No sé si això s'acaba a les 9, Voleu preguntar alguna cosa o no? Perquè el pròxim dia farem un resum de tot a base del següent, però haurem d'entretenir-nos poc perquè hem de fer com si diguéssim 8 parts, que és agafar la bola i ensofar-la així i fer un sector que comença amb pràctica i ve per teoria. No, per fer les 8 vies aquestes, però en comptes de fer-les de Déu en aquest món les farem de la pràctica a la teoria. Aquestes, és a dir, farem sectors, us donaré no sé, s'ha anat a parar això. Unes coses com aquestes, veieu, això, que hi ha aquesta, no? I ara donar la volta. Enteneu? Les 8, perquè es vegi tot lligat, tot el model conjunt. I aneu-hi pensant. I jo us demanaria que féssiu una miqueta d'exercici, de tractar coses vostres i situar-les, perquè encara que aquí falta tota l'escala dels sers, és a dir, dels àtoms, les molècules, les cèl·lules, els animals, els homes, les societats, etc., tot això falta. Però tot té una projecció aquí. És a dir, quan es mouen verticalment, quasi mai es mouen verticalment, sinó que es mouen una mica torçats, i llavors fan una projecció, diguem-ne, lateral, que fa que es vegi això. És a dir, l'analítica en tal, en qual, però de seguida es mou. És a dir, que quasi tot el que fem, com que la nostra ment té una constitució, ens ho sembla, una constitució així, doncs sempre hi intervenen coses d'aquestes en qualsevol consideració sobre la realitat del món. Doncs exercitar-lo a qualsevol nivell. Agafeu un tema qualsevol i llavors anar-ho situant. A mi m'agradaria que tot el que s'ha semblat estrany us ha semblat estrany només d'expressió, però que haguéssiu dit, no, si jo també ho tenia això dintre meu, que no ho tenia gaire tractat perquè no tenia manera d'expressar-ho o el que sigui, perquè en el meu món no li han donat oportunitat de treure-ho o el que sigui, però que hi és. No dieu res més? Doncs deixarem marxar Reus al de Reus. Tens tren, sí? Noms que us diguessin més. I per això sabeu que una forma bona de fer-ho és agafar coses que vosaltres us diguin molt i que ja tingueu el vostre nom d'aquella cosa. Àrees de la vostra realitat. Això a mi em diu molt. O no posaria. I si teniu problemes, digueu-los.
i trobareu que coses que jo aquí les dic amb un nom, vosaltres ja fa molts anys que les teniu nomenades amb un altre nom i molt treballades. El que passa és que això que es posa és producte de reflexió de molt temps i donar-hi moltes voltes sobre el mateix tema, no? Sí. I esclar, d'alguna manera, pues, sí, a mi de tot el que has dit no m'estranya res. Hosti, pujar a l'autobús, on ho posaries? Pujar a l'autobús. Pujar a l'autobús? Sí, on ho posaries? Pues, ojo. Bueno, doncs no demana que m'ho contestis ara mateix. No, però ho fas tot sovint, això, no? De pujar a l'autobús, o al metro, o al cotxe. Sí, però pujar a l'autobús, pues, no se m'ocorreix posar-ho. Bueno, pues aquí està el que jo vull evitar, que això es quedi en els llimbs i que la vostra vida quedi aquí. Sí. Entens la cosa? Sí, no, és que això pot ser. O sigui, jo d'entrada estic creient que això per mi és així. O sigui, hi ha un món que és el món, diguem-ne, el que trepitgem, l'escala... Dels fets, el món dels fets. Però mira, està aquí. Sí. Doncs està aquí. Ja tens una cosa agafada. Tatxa fenomen i posa món dels fets. Per exemple. Hi ha totes aquestes elucubracions mentals que poden ser, o són, interessantíssimes. No, és que tu les fas servir. Perquè una cosa és el món dels fets i una altra cosa és el món de les coses. I tu el món de les coses el treballes moltíssim. Sí. I no està aquí, sinó que està aquí. Per tant, tu estàs passant contínuament per aquesta zona d'aquí, estàs passant contínuament. O dones una volta per aquí, és el que s'hauria de mirar. Però ja et diu que és un bon tros el model, És com el Déu obert. Després, tu no et sents a tu mateix. Si em sento a mi mateix, evidentment, sí. Però si estàs aquí, i si et sents a tu mateix, veus els fets, i penses i treballes en un munt de coses, estàs movent-te per tot això o per tot això. Ojo, cuidado, és que jo em sento moure a mi mateix, em sento que em moc dintre de tot això. Ara, el que passa és que m'estic movent dintre de tot això d'una manera inconscient. No sóc conscient que en aquest moment estic en aquesta situació mental. Evidentment, si jo dedico un espai del meu temps a una activitat determinada, com pot ser de tipus místic, per exemple, sempre llavors soc molt conscient del que estic fent. El resto del dia ja m'estic movent a tot arreu. Però pensa, per exemple, que veure el groc com a groc és místic. El que passa que no ho tenim pensat, és una mística mirant el fenomen, però és una mística. Sí. Però llavors ja serà... És emocionant. Serà de cara... Els pobres cecs ens envegen. Va, digues. De cara a una vivència com la vivència del groc, per exemple, que evidentment és una cosa totalment mística. Inefable, Inefable. No la pots explicar amb un cego. Indescriptible, perquè el que no el veu groc no hi ha... I encara pensa que a més és individual, perquè tu no saps si el groc que veu ell és el groc que veus tu, ni ho sabrem mai. No hi ha manera de saber-ho. Fixa quantes coses, I això és una cosa de cada dia, Veure el groc, suposo. Bueno, amb totes aquestes coses, d'alguna manera, jo també he pensat, el que passa que m'he pensat d'una forma molt més desordenada i sense classificar-ho. No sé, jo anava a dir alguna cosa i ja m'he... Perdó, t'he tallat. No. És un defecte que tinc jo. No, ojo, cuidado, no, és que tampoc no... A veure, tu parlaves que tu estaves amb els fets de la vida quotidiana... Sí, evidentment, el que passa que això és tot un esquema molt quadriculat. És molt agosarat, sí. Molt petulant. No, ojo. No, que sí. Molt interessant, jo estic molt interessat en el tema. Ara, el que passa que em penso que per un costat, o sigui, jo visc una mica esquizofrènic, no? Per un costat això i per l'altre costat... Doncs això és una de les cures bones per l'esquizofrènia. Perquè això no nega els contradictoris, però tampoc els separa. Que normalment l'esquizofrènic té dos mons separats. I va saltant d'un a l'altre, i els dos mons no sap conjuntar-los, i llavors s'espatlla d'aquí. La diferència entre l'esquizofrènia, diguem, com a patologia i l'esquizofrènia a la que jo em vull referir, és que la patològica, el malalt, no pot passar d'un món a l'altre a voluntat, sinó que simplement hi passa. I l'esquizofrènia, potser que jo em dedico a mi mateix, és que en un moment donat em puc passar d'un món a l'altre, tranquil·lament. Puc viure els dos mons. Però pensa una cosa, que probablement probablement aquests dos mons o 25, que siguin dos, tu els pots passar d'un a l'altre, però ho sols fer d'amagat. És a dir, la societat no tolera aquest pas. No, ja.
Aleshores, plantejar això, per exemple, a nivell social seria una forma de trencar aquestes barreres terribles, i és un alliberament molt gran. Ara jo estic pensant a nivell individual. Si pensem a nivell social, la cosa ja canvia. Però això llavors resulta que t'obliga a tenir, a més d'unes certes esquizofrènies teves, una esquizofrènia de tu amb la realitat pública. I tu no pots ser mai sincer públicament. No es pot ser. És a dir, el públic només el veiem com a objecte, no el veiem com a subjecte. Per això no va bé mai, per això les societats cauen totes, no s'aguanten perquè els hi falta ànima, com els cossos que quan els hi falta ànima es descomposen, les societats quan els hi falta ànima es descomposen. I a veure, digue'm tu, qui cuita l'ànima de la nostra societat? Sí, això jo soc molt pessimista. Sí. Soc totalment. O sigui, evidentment, com a individu, i parlo de mi, podria parlar de qualsevol, hi ha l'individu i per l'altra part l'individu dintre de la societat, o sigui, com integrat dintre de la societat. Llavors, jo tendeixo a la individualitat, o sigui, entre aquests dos pols ja parlarem, els dies últims ja parlarem d'això. Me'n vaig cap a l'individual. Per què? Perquè la cosa social soc totalment pessimista. Respecte a l'individual també, però menys. Ho domino més, vaja, domino més el mateix. Ets més amo de tu mateix que amo de la societat i per tant doncs... I llavors el que busco són sinuositats, vies per viure dintre de la societat. Sí, astúcies. Bueno, i jo m'estic parlant massa de mi mateix, llavors jo no. Però ens ajudes, Si ajuda, jo encantat, no? Ja suposo que no som una singularitat tan grossa com perquè això no m'hagi pensat tothom, ja més o menys. És una singularitat que explica el que pensa. Els altres estan callats. Sí. Bueno, que explica el que pensa aquí. Sí. A altres llocs potser no ho faria per allò de les sinuositats. No tinc massa. Jo ja soc molt gran, vull dir que ja passo de moltes coses. No és que passi, és que saps navegar. Sí. És que has après l'art de navegar. Sí. No sempre com jo voldria, però... Sí, esclar, però és que ningú navega com ell vol, perquè ell vol anar sempre al camí més curt, i resulta que hi ha una illa allà al mig o una roca i s'ha de fer així. Sí. Molt bé, senyors, doncs fins d'aquí 15 dies.